Mira, que som el Gerard i l'Arnau. I mira, és que se'ns ha complicat, és que no arribem. Dic, mira, estàvem conduint per la C55, hi ha hagut un accident, un camió que portava petitos ha volcat i els estan recollint un per un. I és que no arribem. I a part anem bruts i suats i no tindreu pas dutxes. Banyera. Arnau, tenen banyera. Bueno, sí, ens serveix. Doncs ens ho aneu preparant? Vale, doncs ara venim. Va, som-hi! Ei, què feu? Que encara no estem a punt, tu! Tio, Què passa? crec que ens han ficat al mig de l'escenari. Què dius? Sí. Ei! Que aquesta banyera no va aquí! I a sobre ens estan veient. Què dius? Hi ha molta gent o què? No ho sé, no ho puc veure. Bueno, clar, perdó, vaig a demanar. Aviam. Ei, hola! Sí, sembla que hi ha molta gent. Ui, sí. No sé què deuen estar pensant, aquests dos aquí dutxant-se junts. Aviam, no malinterpreteu, que tot això és pel canvi climàtic, Que no estamos para derrochar, No, vaja. Bueno, ens haurà quedat un inici una mica passat per aigua, No, home, no. Aviam, improvisem, que això se'm dona molt bé. Bueno, aviam, busca alguna cosa, aviam per aquí. Mira, un rascador d'esquena. Ai, mira, i un petito. Quac. Ui, acabo de tenir una idea. Mira. Hi havia la vegada... Però, aviam, tu ets conscient que acabes d'empalar un petito? Home, bueno, que empalant, tens una idea millor o què? Deixa'm fer una mica de titelles. Hi havia una vegada la història de l'Aneguet lleig, que passava pel bosc i va decidir dir i bufaré, i fins que la casa es fondraré. I va entrar en una tempesta de bombolles. I el petit de l'Aneguet estava flipant. Quina festa! Ostres, com m'he cremat. Aquí se li podés ficar aigua a 300 graus, tu, que això què és? Agafa una tovallola, sisplau, passa'm una tovallola. Una tovallola, espera. Hòstia, com Ui, crema cremades això. de tercer grau, tu, Ui, mira, això s'està passant de mare, S'està passant de mare. Welcome, everybody! Molt bona nit a tots i totes. Saps com estem? Com se m'ha posat la cosa, la pell de gallina, tu.